Què tal, com esteu? El Triple és el programa d'actualitat esportiva intersemanal de la televisió pública al Camp de Tarragona, amb especial atenció al món del bàsquet i també aquesta Lliga EVA, on tenim el CBT, el Salou i el Club Bàsquet Valls. Setmana intensíssima perquè hem canviat de nom, de líder, a la banqueta d'un dels nostres equips. Destitució de Francesc Canals a inicis de setmana per la derrota a casa contra el Calvià, un equip que no sabia el que era guanyar fora de casa fins que va passar pel Joan Avellar, i tornada aquest dijous de Jordi Balaguer dimecres a la nit a la banqueta del Valls. Va ser el tècnic del curs 5-6 play-off d'ascens a Lliga LEPU amb el Club Bàsquet Valls. Doncs ell serà l'encarregat de portar cap a la salvació, cap a la permanència, encara no lligada, d'aquest Club Bàsquet Valls. Avui ho parlem amb el Fernando Boada, un dels jugadors d'aquest conjunt vallenc. Repassem l'agenda basquetbolística, arrencant per aquesta EVA, on tenim el Salt Valls. Diumenge a les 5, una hora després, el Mataró Club Bàsquet Tarragona. No és el Buet, és el Mataró Feimat. I també diumenge a les 6, a casa, el Salou rep el vinculat del Saragossa, l'Olivar. Copa Catalunya Femenina, Natació Terrassa, TGN Bàsquet. Tot en diumenge, un quart de 8, excepció del Valls Femení, que primera catalana, un esgrau per sota, 3/4 de 6, rebrà a casa com a líder al Pallejà. Classificació de la Lliga EVA, ja ho sabeu, el líder és el Club Bàsquet Tarragona, 13 victòries, 2 derrotes, 3 derrotes, millor dit, 2 victòries per sobre de l'Igualada, que seria el primer equip que quedaria fora d'aquesta fase d'ascens a Lliga de Plata i que, per cert, serà el següent rival del Valls, el Joan Avellar. Zona de salvació, equips com el Salou i el Valls, 8 victòries, 6 derrotes. Clar, la situació del Salou és molt més dolça ara mateix que la del Valls, 2 per sobre d'un Calvià, el seu darrer butxí, que marca el tall, la promoció de descens. El Salt baixaria directament. Classificacions de les dones, Copa Catalunya i Primera Catalana. El TGN Bàsquet amb places de promoció de descens, a 2 victòries del descens directe i també de la permanència definitiva a la primera divisió del bàsquet de Catalunya. La segona categoria és aquesta Primera Catalana, on segueix com a líder el Valls, 16 victòries, 1 derrota, 3 de marge ja respecte al Morell. Veiem també en aquesta part alta el Plom Sall i els nostres equips, que des d'inicis de temporada els tenim a la part alta de la Lliga. Imatges del TGN Bàsquet, que aquest cap de setmana visita, com dèiem, la pista del Natació Terrassa. Serà aquest diumenge, un equip que encadena 3 victòries consecutives i que va tancar la setmana passada amb aquesta dura imatge. Estem pendents de proves complementàries a Clàudia Gimeno, que va patir una lesió al genoll en la victòria del seu equip davant un Saco que estava ple a vessar per la presentació de la base del conjunt lila. El Natació Terrassa també és rival directe d'aquesta part baixa. Queda molta lliga per davant. La reacció de les últimes setmanes amb la tornada de Laura Pasqual, amb el grandíssim nivell d'aquesta dona, Laura Hughes, ens fa intuir que és més que possible la remuntada i salvar-nos per la via directa, per la via ràpida, però encara queda molta feina per fer. Tanta com aquest diumenge, 1/4 de 8, Natació Terrassa, TGN Bàsquet. Parla Juan Carlos Arjona. Estem pràcticament a nivell de classificació, pràcticament que fa un mes, no? Perquè la competició és molt igualada. El que és cert que cada vegada la Lliga s'està estructurant en diferents equips, els que pugen, els que estan a la meitat, però és que els que estem a la meitat baixa som 10 equips dels 16, és a dir que encara queden moltes jornades i el més important són les sensacions, que estem com a equip, tenim molt bones sensacions i hem crescut bastant. Juan Carlos Arjona, el tècnic del TGN Bàsquet, que ara li estava comentant al nostre convidat, Fernando Boada, què tal, Club Bàsquet Valls? Tu ets de Pallaresos, vius a Pallaresos. Pallaresos, sí. L'Arjona també, el teu fins ara tècnic Francesc Canals també era de Pallaresos. Podríeu realment centrar-vos en l'equip del municipi i jugar tots allà, eh? Podríem fer un nou projecte. Escolta, com estàs? Primera sessió amb el nou entrenador, Jordi Balaguer, ara ho explicarem. No res, una sessió i parlem amb tu ja, com va anar? Bueno, la sessió molt bé, encara amb el dol de la destitució del Francesc, però bueno, amb energies renovades, amb aquest canvi, a veure si anem a millor. I bueno, són coses de l'esport, és una desgràcia que hagi passat, però hem de seguir endavant. Tu esperaves dilluns? Quan vas anar cap a l'entrenament o aquella mateixa tarda quan es produeix? Nosaltres no, perquè aquella mateixa tarda, a 4/5, 4/5, estàvem entrevistant Francesc Canals justament a Pallaresos. Ell ho dissimulava molt bé o no tenia ni idea del que passaria poc després? Jo, sincerament, no tenia ni idea. De fet, aquella tarda teníem una sessió de vídeo del partit anterior per veure com havia anat el partit i corregir errors. I ens vam trobar que fèiem una reunió amb el Francesc on ens va comunicar, bueno, que ja no seguia l'equip. I bueno, ens vam quedar tots parats. No vam ni entrenar aquell dia, estàvem, bueno, mentalment fora de cap possibilitat d'entrenar aquell dia.
I va succeir, i va arribar la destitució, i va ser aquest dimecres al vespre quan el Valls va fer oficial la incorporació d'aquí, de Jordi Balaguer. Va ser l'entrenador, ho dèiem, del Valls, que al curs 5-6 a Lliga Lep 2 va perdre quarts de final contra un Gandia que acabaria pujant a Lliga Lep 3-1 en aquell playoff. Allà, en certa mesura, van posar punt final a l'etapa elit del Valls. A categories Lep era una altra època, era una altra etapa del bàsquet, segurament, a tota la demarcació de Tarragona. En definitiva, que el tenim aquí, que vam ser a la presentació. Mireu, benvingut, entrenador. A casa no existia el perfil idoni per substituir Francesc Canals i el director tècnic Lluís Cuesta va contactar amb ell. Jordi Balaguer té 49 anys i va dirigir el Valls a l'antiga Lep 2 la temporada 2005-2006, classificant-se pel play-off d'ascens. L'any passat va ser l'entrenador del Cerdanyola d'Eva i enguany ha realitzat tasques de despatxos. El Joan Avallar ja disposa de nou líder. Coneix una mica la casa, evidentment. Té molta experiència en tot el tipus de lligues, tant Leps com Evas, Copa Catalunya, coneix perfectament totes les lligues catalanes, és un savi del bàsquet. Sí, hi ha alguns matisos, alguns detalls que intentarem millorar del joc d'equip, però bàsicament jo crec que, ja ho heu dit tots, jo crec que és un tema mental, de bloqueig mental, que passa tot sovint en el món de l'esport. Mentrestant, el club deixa la porta del futur oberta a Francesc Canals. És incalculable el valor del treball que hem tingut amb el Francesc. Llavors, desitjo i espero que en un futur puguem ser a treballar junts amb ell. Balaguer és una solució d'urgència, però difícilment de continuïtat més enllà del present curs. Balaguer viu a Barcelona i de moment no contempla ser qui dirigeixi el sènior més enllà de l'estiu. Els ballencs passaran per la pista del Salt, al CUE, i ho faran amb només dues victòries de marge sobre les places de perill. Tots els partits són importants. Jo crec que el tema dels matisos dels partits, jo sóc conscient que és el Salt, que és un dels equips que està a la zona baixa, però si guanyem el Salt no haurem aconseguit l'objectiu. El Salt Club Bàsquet Valls es jugarà diumenge a les 5 de la tarda. L'únic jugador actual que va coincidir amb Balaguer l'anterior etapa va ser el pivot JJ Miguel. Al web van penjar aquest dimecres a la nit una notícia d'aquesta presentació, d'aquesta oficialització de l'arribada de Jordi Balaguer, on us donem més detalls del seu currículum, perquè és que ha passat per molts i molts equips. Cerdanyola, ho dèiem, l'última experiència, Vic, en definitiva, té una trajectòria molt dilatada a Lligues Lep, a Lliga EVA i també a Copa Catalunya. I és, literalment, el bomber que ha d'apagar el foc del Club Bàsquet Valls. Ho dèiem dilluns, vam parlar amb Francesc Canals minuts abans de la seva destitució. Què ens deia ell d'aquesta situació de bloqueig mental del Valls després de caure contra el Calvià? Escolteu. Jo crec que no és un tema de pista, no? De si tires més estrella, si no tires més, si fas més 5x5 o no. Bueno, és el cap humà, no? Que a vegades és més complex del que ens pensem. Les expectatives que es creen no són potser les que toquen en aquell moment i això ha sigut un bucle. Gràcies, Francesc Canals, pel tracte rebut dia a dia aquí amb la gent de la tele i fins aviat, perquè per sort és simplement un fins aviat segur. Té raó el Francesc i també el Jordi, quan diuen que és una cosa més mental, psicològica, que no és tan sols un problema que es pugui treballar a la pista? Bueno, segurament sí que tenen part de raó. Quan entrenàvem els entrenos les coses van molt bé, els tirs entren, tirs lliures no fallem, per exemple, i quan arriba el partit segurament som els jugadors que ens posem més pressió de la que toca quan encara queda un munt de temporada per endavant i veiem el rival més complicat que del que és possiblement si juguem bé al nostre nivell i tranquils. El nou míster va veure el partit de Calvià? Pel que ens ha dit, sí que l'ha vist. I què diu? Bueno, ens ha dit que això, que estàvem molt bloquejats, que se'ns veia com si juguéssim la final de l'Eurolliga, i va fer un comentari ahir a la reunió, a la xerrada que vam fer, va dir que cap de setmana es fa la Copa del Rei, sí. I diu, només 2 milions de persones veuran la final de la Copa del Rei, més o menys, aquí a Espanya, i el Salt Valls potser el veuran 20 persones, que era una explicació de quina pressió tenim, si no ens està mirant gairebé ningú. Hem d'anar allà a jugar, passar-nos-ho bé i el resultat sortirà. Quan tu tens la pilota a les mans, ets potser en la zona de 3, penses en aquestes coses? Tu tens la sensació d'estar bloquejat? Dic tu perquè estàs aquí, eh? No. De fet, quan estàs al partit no hi penses en aquestes coses, però potser estàs més tens de lo normal quan reps la pilota i estàs sol i has de fer el tir,
potser sí que estàs més temps al normal, però no et dona temps a pensar, uf, l'he de ficar, no l'he de ficar, estem malament, no estem bé. No, però potser sí que estàs més tens, no estàs tan relaxat per fer bé el tir, i bueno, són coses que condicionen. És difícil preguntar i és difícil respondre això, però al final és esport, per sort només, eh? Era necessari el canvi? Davant aquesta situació en què queden 10 jornades, dues victòries de marge, però vigilem. Bueno, dins del grup de jugadors creiem que no era necessari el canvi, perquè estàvem entrenant bé i estàvem jugant bé últimament, encara que no es donessin els resultats. I més quan quedava molt de marge per davant encara, però bueno, la decisió és de dalt, i suposo que ho hem fet amb la millor intenció del món de millorar els resultats, i, bueno, i el canvi benvingut sigui. Jo personalment i com a ara responsable del grup, no, creiem que no era necessari, però bueno, són decisions, és l'esport, com has dit tu, i ho hem d'afrontar. I agraeixo la teva sinceritat perquè a més denota el respecte i l'estima cap a Francesc Canals. Són números, a vegades els números no obliguen, no arriben i poden arribar a obligar o a precipitar situacions com aquesta, però l'equip estava amb Francesc Canals. Sí, sí, nosaltres estàvem amb ell i es veia que és un, bueno, és un entrenador patidor, que quan no es donen les coses pues, està molt afectat, o quan perdem es tira la culpa tota cap a ell i poc cap als jugadors, quan hauria de ser així moltes vegades. I bueno, nosaltres estàvem amb ell, ara donar-li temps que assimili el que ha passat i bueno, ja parlarem tranquil·lament i a veure com està. Què us ha demanat el nou entrenador? Perquè tampoc es poden fer miracles, almenys no pas a curt termini. És potser tocar cosetes si és que s'ha de tocar alguna cosa. Bueno, el Jordi el que ens ha demanat sobretot és que estiguem tranquils, que ens ho passem bé, que pel que veia ell a la pista no ens ho passàvem bé, estàvem patint i bueno, al final és un joc, el bàsquet, i ens ho hem de passar bé, és com un joc de padi, però amb un altre nivell, no? Però al final es tracta de passar-t'ho bé i això és el que ens ha dit. Tranquil·litat, passar-nos-ho bé i cap endavant. Tu has coincidit en algun equip amb el Dani Fernández, el germaníssim? Uf, amb el Dani potser ell estava al Messer i jo estava al Le Plata i sí que pujava, sí. Doncs el nostre, en aquest cas, la nostra salutació i la nostra abraçada forta cap al Dani Fernández. Mireu imatges també del partit del CBT al Camp del Saló, el seu dia, aquí el tenim. El Dani es va torçar el turmell esquerre fa un parell de dies, un esquins, o un possible esquins important. També està a l'espera de proves, com la Clàudia del TGN Bàsquet. Va ser un ensur important, eh? Es van espantar els companys, també el cos tècnic de Berni Álvarez. Òbviament no el tindrem diumenge a les 6 de la tarda a la pista del Mataró, aquest Mataró CBT, on el conjunt de Berni Álvarez s'enfrontarà a un equip de la part alta amb aquest coixinet de dues victòries sobre les places de no disputar del play-off d'ascens a Lliga Le Plata. En definitiva, que més enllà d'aquest partit el que ens importa és que aquest home, el Dani, que està fent una temporada brutal, la millor temporada segurament de la seva vida, que aviat torni a les pistes en companyia del seu germà, el David Fernández, i capità del CBT i de la resta de jugadors. Fem la prèvia, per cert, amb una novetat. Qui jugarà a Mataró? Pape Mballe, benvingut, mireu. No arribarà en estat òptim al desplaçament d'aquest cap de setmana a Mataró, però complementarà les rotacions del líder de la Lliga EVA. Sense Pape, el CBT ha mantingut el tipus amb dues victòries i una derrota, però calia recuperar efectius davant les 15 de Joan Sorolla i la soledat de Ferran Torres com a pivot. Des de l'entitat consideren que la tornada del senegalès multiplica les probabilitats de classificar-se per a la fase d'ascens a l'EP Plata. L'equip que va líder, que per un jugador de la qualitat del Pape i que el torna a recuperar, és brutal, per l'equip és brutal. Jo crec que és un reforç increïble, perquè a més el Pape amb el problema de les lesions, pues, realment és un fitxatge. Fins al seu comiat, Pape Mballe va signar 7 punts i 6 rebots de mitjana, tot i els problemes físics que només li van permetre jugar en 8 partits. Yo creo que ni en los mejores sueños nos hubiera podido pasar esto de que se te haya ido y de que tengas la oportunidad de poderlo recuperar, con lo que eso conlleva de... A nivel táctico ya se lo conoce absolutamente todo y luego encima es lo que tú dices, que es una excelentísima persona y es un buen compañero aparte de un pedazo de jugador. Des de fa setmanes, els del Serrallo conserven les preuades dues victòries de coixí sobre el primer equip que no disputaria les eliminatòries per pujar. Això sí, la jornada anterior cap conjunt de la part alta va punxar. Un d'ells és el següent rival, el Mataró.
Per la seva banda, també diumenge a les 6, el Salou, que va caure fa uns dies en aquesta pista, la del quart, el segon classificat de la Lliga, rebrà l'Olivar, al pavelló Salou Centre. És gairebé inexpugnable, aquesta pista, la del Salou, i ho ha de seguir sent amb la visita d'un Olivar que, en principi, per força ho hauria de perdre quan juga fora del seu pavelló. Són jovenets, són molt talentosos i hi ha molta experiència a l'equip groc, entrenat per Jesús Muñiz. Hem parlat no amb el Jesús, avui hem parlat amb el president Santi Benito, que ens analitza també quantes victòries poden quedar, poden ser necessàries per salvar-nos, potser un parell més, i també la prèvia d'aquest partit contra l'Olivar de Saragossa, amb qui van perdre, per ser a l'anada. És un equip que és complicat perquè el ser jove no té res a perdre, no? Al final és el filial d'un equip ACB i si li surten les coses bé, doncs és molt perillós perquè tenen molta qualitat, i si li surten malament, doncs, bueno, la nostra experiència i jugant aquí a casa s'hauria doncs, d'imposar. Santi Benito, el president del Club Bàsquet Salou. Estem parlant amb Fernando Boada, jugador del Valls. Bona temporada del Salou. Si la Lliga fos diferent, segur que el Salou ara, si potser el play-off el juguessin un parell més d'equips, el Salou estaria aspirant a tot, eh? Segurament. Tenen un grandíssim equip. Molts amics tinc allí a Salou i excompanys. I sí, sí, és increïble la Lliga, bueno, la temporada que estan fent, recent ascendits aquest any. I el CBT, que va sumant, que va seguint. Parlàvem d'aquesta tornada a Pape Mbaye, que la setmana passada no tenia transfer. Esperem que no hi hagi cap problema de paperassa en aquest sentit. En Pape tot és diferent, eh? Més enllà de la lesió del Dani, que equilibra moltíssim l'equip. Són jugadors que equilibren. Sí, Pape és un jugador, bueno, poc habitual. És un interior que juga més per fora que per dins de la zona, que té molt bona mà. I bueno, és una amenaça a molt a tenir en compte quan juguen allí a Tarragona. És, bueno, és un gran jugador. Pape i Ferran, aquesta parella que realment marca diferències. Va, fem la prèvia poliesportiva, que hi ha més coses a la vida, més enllà del bàsquet, fins i tot futbol, amb el Nàstic. I ara tornem amb el Fernando, que li volem fer un parell de preguntes més. Dissabte a les 4 de la tarda el Nàstic reprèn el ritme competitiu a 6 punts de la permanència i després de guanyar sense jugar el cap de setmana anterior. El rival serà el Deportivo, equip que aspira a l'ascens i primer dels 6 rivals consecutius de la part alta de la Lliga. Enrique Martín no disposa de marge d'error a 17 jornades del final. Para todo jugador estando en segunda división un campazo ir allí y por qué no traernos los 3 puntos que es lo que queremos, que las cosas van a ir a mejor. Somos colistas, como tú lo dices, pero estamos a 2 partidos y si Dios quiere y nos sale la cosa perfectamente en Riazor, ganamos y venimos aquí en casa y volvemos a ganar, creo que estamos prácticamente fuera. En voleibol, el Sant Pere i Sant Pau descansa per segona setmana consecutiva a la Superliga 2 i en places de promoció per ascendir. Un esgrau per sota, el Cèbol Torredembarra. Visita dissabte a les 6 de la tarda a la pista de l'Encamp d'Andorra, el líder en solitari de la primera divisió. Tot i ser nouvinguts, només un punt separa els torrencs de la zona de play-off. Som 6 finals que queden, no? I aquí, doncs, qui tingui la fortuna d'encertar doncs, tots els partits, doncs, evidentment estarà allà dalt. No? Nosaltres tenim desplaçaments a priori complicats, Sant Martí també està bastant complicats i bueno, estem molt parells amb aquest tema. En futbol sala, si el Salou guanya diumenge a casa contra l'Escola Pia, el quart classificat, fregarà la permanència a la segona B. I en hoquei patins, el Vilaseca rebrà diumenge a les 4 el Folgueroles amb l'objectiu de conservar la plaça de repesca per pujar a Nacional Espanyola. Doncs molta sort a tots els nostres equips. Fernando, ja que vosaltres ara, òbviament, ja no podeu pujar, pujarà el CBT o almenys jugarà aquest playoff? Pujar és una altra història, però es classificarà pel playoff? Home, tal i com està en la dinàmica que porten, suposo que sí que estaran allà dalt tota la temporada i jugant el playoff d'ascens. El Salou, la permanència la pot donar per feta. Sí, ja la té quasi feta. Mentre no es confiï ni guanyi els partits que li queden a casa, segurament ja ho té fet. I a tu et passa com a mi amb el Valls, que malgrat que la situació és complexa, no tinc pas cap dubte que l'equip en absolut patirà en cap moment per salvar-se? Bueno, el meu punt de vista és més diferent. Sí, és més complicat perquè tu et calces les sabatilles i et toca després agafar la bola. Sí, sí. Però sí, sí, veient la feina que fèiem durant setmana rere setmana i veient els rivals que ens queden i que queda 10 partits encara per davant, jo veia clar que ens salvaríem, bueno, i que ens salvarem gairebé segur. Però bueno, s'havia de solucionar això el més aviat possible i a veure què passa. El salt, i ho diu la classificació, en principi està un esgrau per sota de la majoria d'equips, el tenim a la part baixa de la Lliga, però és un equip que darrerament sempre ha estat incòmode, el Joan Avellar, ara toca a domicili. No han estat partits macos
darrerament a casa amb ells? No, la veritat és que la temporada passada, sí, i aquesta temporada ens va costar molt a casa, en canvi a fora vam guanyar bastant bé, bueno, amb un ritme i amb un joc molt, molt bo, i a veure si podem recuperar la sensació de l'any passat de jugar fora i jugar igual i superar-los, bueno, no ho diré, finiquitar el partit ràpid, perquè no, segur, no crec que passi així, però bueno, està per davant tot el partit i portar-ho controlat. A la part baixa hi ha un duel directíssim, que és el Castellbisbal-Calvià, Calvià-Castellbisbal. És a dir, que una mica això seria dir que si el Valls guanya, ha fet la feina i ha seguit remant, però si perd un problema. Sí, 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 si perdem ja estaríem a una, només a una victòria d'avantatge amb els de darrere, i bueno, estem en una situació molt complicada, i ha dit, amb molta temporada per davant, però bueno, que ara estaríem més tensos, que és el que no volem. I el que dèiem, després havent de jugar a casa contra l'Igualada, Igualada que l'hem vist perdre, per exemple, a pistes com la del Salou, per un equip més aviat de la part alta, que encara opta al play-off d'ascens. Tranquil·litat, d'un en un, no? Sí, sí, d'un en un, entrenar durant tota la setmana bé o molt bé, per arribar amb bones sensacions al partit, i allí, calma, passar-nos-ho bé i fer el que sabem que és jugar a bàsquet. Fa ràbia, perquè teniu una molt bona plantilla, i per X o per Y, segurament trobaríem detalls, de coses millorables, no heu pogut gaudir aquesta temporada. Sí, bueno, fa molta ràbia, i més quan l'any passat vam fer una temporada molt bona, i érem més o menys els mateixos jugadors, però bueno, cada temporada és nova, i bueno, aquest any no s'han donat els resultats, no sabem per què, coses de l'esport, però bueno, sí, fa molta ràbia. Anem acabant el triple, tenim algunes imatges, sempre ens agrada tirar allò de Regreso al Futuro, ens pugem al cotxe del Martin McFly i viatgem fins al Serrallo. Això era, crec que l'any 2013, Fernando, estàs al costat de Gerard Santiago, ara jugador del Salou, en la teva presentació, amb la primera plantilla del CBT, bons records. Molts bons records, i a més amb el Gerard, que és un super company, un molt bon amic meu, i bueno, sí, primer any el primer equip fixa, i a sobre la plata va ser una grandíssima experiència. El quilòmetre zero, que li deien, eh? Sí, sí, creïble tots de la casa, bueno, que havíem jugat a CBT a categories inferiors, i va ser una etapa molt bonica i molt intensa. El bàsquet de la demarcació de Tarragona, el projecte seriós basquetbolístic de la demarcació de Tarragona, passa per Valls o passa pel Serrallo? Jo crec que passa per tota la província. Si aconseguim que Valls, CBT, Salou, per exemple, i ara Tejena, que està fent molt bona feina, sí, amb els crios, fer equips molt competitius, al final el futur el tindrem aquí, amb els nens petits, que cada equip de Valls, de CBT, de TGN, de Salou, facin bons equips de nens petits, que treballin bé, i al final tot sortirà sol. M'agrada que hagis complementat el meu interrogant, perquè clar, hi ha el Salou i el TGN a bàsquet, hi ha molt més enllà del Club Bàsquet Tarragona i el Valls, que a més poden complementar-se, no tenen per què en aquest cas ser pols oposats i negar en aquest cas el futur a curt termini de l'altre projecte. I tu a Valls, sí, l'any vinent? Encara no he decidit res, quan acabi la temporada ja veurem a veure què fem. Doncs sí, que encara queda molta feina, tanta com aquest cap de setmana, diumenge a la pista del Salt, per començar a accelerar cap a la permanència a la Lliga EVA. Fernando Boada, moltes gràcies per venir. Un dia així una mica marrón, per venir a la tele, no? Sí, bueno, està bé. T'ha tocat a tu. Escolta, algú li havia de tocar i ha donat la cara al Fernando Boada. Tornem dilluns al Dorsal 12, cada dia hi som, al Notícies 12, dilluns a divendres, i a cada instant hi som també al Twitter, @esportstac12, i al web www.tac12.e/, i dijous, aquí al Triple. Bon cap de setmana. Adéu.